Arriba la tercera edició del Gran Campionat d'Scrabble en català a Manacor. Una quarantena de participants no han llevat l'ull del tauler per aconseguir formar les paraules amb més puntuació. Toni Miralles. Un sol jugador en una mateixa partida ha aconseguit formar 3 paraules centenàries. Xisclarers, xerraven i en el tirar, tot i que la paraula amb major puntuació ha estat Greixons en 134 punts. Una quarantena de persones duen des de primera hora del matí ben concentrats per poder ser els guanyadors. L'important d'aquest joc no és fer la paraula més llarga, sinó formar la paraula amb major puntuació. El que motiva realment no és tant guanyar o perdre, és jugar, és compartir aquestes estones amb una gent fantàstica, que són tantes de jugadors de Manacor, del club de Manacor, com la gent que ha vengut de la FIX, de Catalunya, tot això, sempre hi ha un ambientàs. Avui bastant content, la veritat, no n'he guanyat gaire, m'hagués agradat guanyar-ne més, però bastant content amb el resultat. I quan arribes a les darreres rondes gairebé és una loteria saber qui podrà guanyar, perquè te toquen sempre rivals molt forts. Que ja és el tercer any que fem i cada vegada tenim més participació. Avui hem arribat gairebé a la quarantena de participants que han vingut, a més, de gairebé tots els territoris de parla catalana.